дорогой товарищ и друг Саша. Здесь коммунизм и обратно. А в эпоху Гитлер, режим наци, этот quart, tercer, cinquè, sisè, Reich, no sé quan anava a durar, d'almenys anys, no va sorgir mai cap escriptor que es dediqués a lluar el règim nazi. En el cas espanyol, no sé, ara estava pensant venir cap aquí sota una pluja de Chevengur, per una ciutat que semblava Chevengur, en un local que sembla... I potser Ridruejo és l'únic poeta del règim que en algun moment va tot sintonitzant amb ella, encara que de seguida es va convertir en element crític. Vull dir amb això que el règim soviètic, malgrat totes les seves mutacions, les seves terribles, fatals mutacions, era un projecte digne de ser lluat, ensalçat, cantat per milers d'escriptors, i entre ells per Platonov. Platonov se'n diu de la seva obra que és una antiutopia. Platonov no la planteja com una utopia. A través dels anys ens arriba aquesta idea de l'antiutopia. El que sí que és cert, els que la converteixen en antiutopia, els que la converteixen en una crítica al sistema són els propis censors. Platonov, com Babel, com del seu temps, aquests homes que tractaven el llenguatge, que volien construir un nou llenguatge, el nou llenguatge de la revolució, Klitschkov, Kluyev, un altre, la majoria d'ells víctimes de l'estalinisme. Boris Pirnyak, del que fa molts anys es va traduir un llibre al castellà l'any despullat, Gol i Got. Per cert, una d'elles, d'una de les obres de Boris Pirnyak, es va traduir Andreu Nin, amic de Boris Pirnyak, que va acabar més o menys com amb Boris Pirnyak, que es deia El Volga desemboca en el Caspi, que hi havia una traducció que encara es pot trobar en una llibreria de vell. Són escriptors que es proposen, i això volia acabar amb el Platonov, escriptors proposen crear un nou llenguatge per un nou temps. I Platonov és el místic més radical, és el que realment fa una espècie de truita fantàstica del llenguatge popular, burocratismes, tecnicismes, ideologismes, tot això formant una pasta orgànica que es trasllada per alguns lectors com el nostre editor, que malgrat totes les fronteres de la traducció va copsar amb la versió castellana i que amb la catalana ha obtingut, jo crec, que una traducció mai és transparent, però sí una versió digna d'una de les grans obres de la literatura no russa, jo crec, com la literatura mundial del segle XX. Gràcies.